Té la paraula ara la senyora Verònica Fumenal, politòloga. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc volia donar-vos les gràcies per fer-me la padrina d'aquesta promoció. M'ha fet moltíssima il·lusió, a més, estar juntament amb el senyor Vicenç Navarro, que després d'aquest discurs ens ha deixat a tots bocabadats i a mi una tasca molt complicada. I com no, donar-vos l'enhorabona, malgrat que aún està un petit tràmit, el darrer tràmit que és superar aquests exàmens finals, que si heu arribat fins aquí segur que això ja ho teniu més que guanyat. O sigui que enhorabona, perquè ara comença la gran aventura d'aprendre a madurar. El dia que vaig arribar a Barcelona, pel mateix camí que havien fet tants aragonesos abans que jo, mai podia pensar que jo seria aquí, en aquest faristol, damunt d'aquest auditori, i que seria la padrina d'una promoció de ciència política. En aquest camí mai he estat sola. Sempre he tingut els meus amics que des que vaig arribar m'han ajudat, m'han donat suport i han estat al meu costat, i per això molts d'ells estan aquí i vull agrair-los personalment tot el que em donen tots els dies. Moltes gràcies. Avui m'heu fet padrina com a antiga estudiant de ciència política. Jo vaig acabar fa crec que 9 anys, soc una mica vella ja. I quan estava sentada en la mateixa postura que vosaltres vaig pensar, què faig de la meva vida? Estudiar una carrera que quan la gent li deia, bueno, i què has estudiat? Deia, ciència política. I això què és? Què vols ser política? La gent em mirava con uns ulls dient, vols ser política realment? I jo li deia, no, jo política no, jo no vull ficar-me en un partit polític. I llavors què vols fer? I jo sabia que volia fer alguna cosa relacionada amb l'espai públic per contribuir, com deia el senyor Navarro, a millorar aquesta societat, però no sabia realment què volia fer. Fins que vaig conèixer a grans professors que em van ajudar amb el camí i em van mostrar al que jo volia dedicar-me, que era la comunicació política, d'una forma innovadora, perquè jo no volia estar a un partit polític militant. Això de militar ve de l'exèrcit i això és com bregar amb rodes de molí, sinó que jo volia fer-ho des d'una vessant tècnica i professional. Però realment era un camp que no estava explorat ni a Catalunya ni a Espanya, però jo pensava que realment hi havia demanda i volia fer el meu camí. Vosaltres esteu en una situació molt més complicada que la de la meva generació. Com s'ha dit aquí sobradament, esteu en una conjuntura molt, molt complicada, però que jo no faré més hincapié en aquesta situació perquè realment només en les èpoques d'inestabilitat són quan els grans canvis poden produir-se. Aquesta setmana, mentre pensava què us podria jo aportar de nou, vaig pensar que vosaltres sereu la generació del canvi, aquesta segona transició que deia el senyor Navarro. Una generació que realment teniu moltíssima responsabilitat, perquè de vosaltres depèn el futur d'aquest país. És una generació cridada al canvi, amb una generació que a la vostra mà i a la vostra intel·ligència està que tinguem un futur més esperançador. Teniu una gran responsabilitat i no serà tarea fàcil. No serà tarea fàcil perquè les condicions són molt dures i hi ha molta aversió al canvi, moltíssima, i ho parlo en primera persona. Les coses no són fàcils de canviar, però és vital que us fixeu un objectiu i
que tots els dies de la vostra vida lluiteu amb passió i intel·ligència. La normalitat en aquests temps no basta. No basta ser normal, no basta deixar-se llevar, no és suficient. Cal moltíssima empenta i moltíssima passió. Aquesta època requereix de persones excepcionals, excepcionalment intel·ligents, excepcionalment emprenedores, com seguro que ho sou vosaltres. I vosaltres en especial com llicenciats en ciència política. Teniu una responsabilitat molt, molt especial, perquè vosaltres treballareu al costat de partits polítics o institucions públiques, fent lleis, donant consells, i del que vosaltres, de la vostra feina, resulti, incidirà en tots nosaltres. I és això el que sempre els dic als meus alumnes. Jo no ven productes, jo no soc una persona que fa màrqueting i ven un producte com una Coca-Cola. Jo ven idees que poden canviar i afectar moltíssimes persones i per això he de pensar molt bé en qui treballo i en qui no treballo. I vosaltres teniu un objectiu especial, que és vetllar per aquest sistema públic, el sistema de benestar que tant ha costat guanyar. I sou vosaltres els que heu de vetllar per un sistema d'educació universitària pública y de qualitat. Mi abuelo, que fue el criado de una familia muy rica de mi pueblo, que trabajaba por comida, no trabajaba por sueldo. El día que vio la foto de su nieta con el birrete, fue uno de los días más emotivos de su vida y de la mía. Y es gracias al sistema público universitario de calidad que jo hoy puedo estar aquí. Així que hem de lluitar tots plegats perquè tothom tingui les mateixes oportunitats i perquè això és la veritable igualtat social. He parlat d'esforç, he parlat de condicions dures i ara us vull parlar de que ningú vindrà a fer-vos la feina. Cap treball vindrà a la vostra casa, ningú vindrà a la vostra feina de la vida. No, i menys en aquesta època. Per això, quan diem calen canvis o fa falta algú que canvie les coses, ja no val. Hem d'agafar nosaltres les nostres regnes i lluitar perquè això sigui possible, perquè ningú farà les coses com vosaltres la faríeu. I la millor garantia de que surtin com vosaltres voleu és que les féssiu vosaltres mateixos. La complacència i la comoditat no són suficients quan l'estabilitat i la certidumbre ha quedat relegada al passat. No és temps de deixar-se portar, com us he dit abans. Són temps per noves idees. Com deia el senyor Navarro abans, la incertidumbre, la inestabilitat, són els riscos que tenim ara en la nostra societat, aquesta societat líquida, que li diem, que no ens podem agafar res. Sembla que ja no hi ha valors com els d'abans. Jo crec que sí que estan. Però que molta gent li interessi que no estiguin o que no es vegin a la gent jove. Per això és una qüestió de com et prenguis la vida, és una qüestió d'optimisme, és una qüestió de com t'agafis tu el dia a dia. I això, que en un principi és una dificultat o una incertidumbre, tu la pots agafar i pots dir, jo vull sorprendre, i per sorprendre he de fer això i allò altre. I és el que jo us convido a que sorprendeu a la societat, a que no sigueu aquesta generació que només està definida per una conjuntura econòmica. Heu d'afrontar el vostre paper i jugar-lo sense por, amb la sana ambició d'aquell que persigue un sueño. He parlat de condicions difícils, d'esforç,
I ara parlo de la recompensa. Els dies que a poc els teus objectius, les teves fites, allò que havies somniat, està al teu abast o està una mica més a prop, aquesta sensació és indescriptible. I això no és el dinero, no és el reconeixement, això és el que us ajudarà a tots els dies de vostra vida a fer la vostra feina com cal. Per acabar, jo us faré una petició. No podeu convertir-vos en la generació de licenciados ni futur ni esperanza. Como va a decir Eleanor Roosevelt, el futuro pertenece a aquellos que creen en sus sueños. Creed en vosotros mismos, porque mientras exista un mañana, en vuestras manos está escribir el futuro. Moltes gràcies i us desitjo tota la sort que mereixeu. Moltes gràcies també a la senyora Fumenal per aquest discurs novament estimulant, emotiu, molt emotiu també i ple de bons consells. Intel·ligència, passió, és el seny i la rauxa que ens caracteritza